És que van vostès a actes on se parla del dret a decidir. El que hauria vostè de preguntar-se és per què vostè no va. És que això és una democràcia i vostès tenen un problema. A banda del tema de les misèries morals i intel·lectuals, tenen un problema i és que no se situen en la democràcia, se situen en Millán Astray. Perquè lo normal en un estat democràtic és que els partits polítics parlen i parlen des de la seva diferència d'opinions. Clar que n'hi haurà gent que voldrà la independència i n'hi haurà gent que voldrà el referèndum i gent que no la voldrà i gent que no voldrà el referèndum, i la democràcia serveix per a, en comptes d'arreglar les coses a bofetaes, s'arreglen parlant. Aleshores, la normalitat democràtica és no anar a aquests llocs, no estar. Anem a veure, però això a tu t'han fet ara inquisidor del regne, a vostè l'han nomenat inquisidor del regne, i és que hi ha gent, no pot haver gent que no estigui a favor, no pot haver gent que no estigui a favor, per això és la democràcia. No, per això és la democràcia, per a que la gent que està a favor de les coses, les que està en contra, les que vol canviar, parle, però parle des de la racionalitat, no des de la bandera de la ignorància. La seva bandera no és una senyera de 4 barres coronada, la seva bandera és la ignorància. Moltes gràcies.